tenim uns governants del Partit Popular que quan l'avisem de per on venen els tirs i on estan els problemes i què és el que ens pot passar, es tapen les orelles, es xiren de cul i no ens fan cas. Aquesta gent va sobrada, diuen que exageren, ho entenem perquè a ningú li agrada reconèixer que està fent tot malament i que té problemes, i les ganes que tenen sempre d'anar a més i de mostrar a la gent canvis, doncs els poden. Clar, al final no han tingut més remei que reconèixer quina és la situació, i fins i tot han dit, és que el bloc tenia raó. Ho han dit una vegada o dos, no ho han dit, no ho han pregonant, però ho arriben a dir. Tenim uns governants que no ens fan cas. Tenim uns governants, a més, que són poc reivindicatius. I quan van a altres administracions a demanar col·laboració o ajuda, doncs accepten el que es donen sense exigir allò que verdaderament ens fa falta. I si pensem un poquet, tenim encara que ser moltes ajudes per places. Que no diguem que les places no n'hi ha que arreglar-les. El que passa és que primer és la feina, primer és el menjar, primer són les necessitats, i després de cobrir totes aquestes necessitats el que toca és arreglar altres coses, com les cases. Doncs així el que ens hem dedicat és a fer places, places. Si n'hi ha que anar a València a demanar, n'hi ha que demanar per lo que fa falta. I el que ens fa falta en aquest moment, com us he dit moltes vegades i com us diré després, és un polígon industrial.